presentem a la 53 edició de la Fira del Llibre de València a un personatge llegendari, que ha vingut per a quedar-se dins d'una aventura infantil i juvenil. Parlem de La Delicada de Gandia, un llibre de Vicenta Llorca amb il·lustracions de Manola Roig, que ha estat publicat per Lletra Impresa. Manola, Vicenta, bon dia. La Delicada de Gandia. Bon dia, sí. Ja tocava reivindicar La Delicada, no, Vicenta? Sobretot per al públic al que igual va adreçat el llibre, que és per al públic juvenil. El llibre és de lectura per a partir de 9 anys, però es pot llegir fins 99 anys. I sí que és cert que n'hi ha moltes coses escrites, molta documentació al voltant de La Delicada de Gandia, però no n'hi havia per a aquest tipus de lector. Que res del Gesmil, res del Gesmil. No. Realment, hi ha un fet... Refredem un poc la memòria, conta, presenta La Delicada de Gandia. La Delicada de Gandia està basat en una llegenda. La llegenda aquella de que una jove, a l'eixir de la seu de Gandia, quan Maria Enrique de la Mente la Reforma, en el segle XV, li caigué una pedra al cap i la matà. Ja sabem com són les llegendes, que la tradició oral s'encarrega de transformar-les, i pareix que realment allà va passar. Com i de quina manera i per què, doncs, també hi ha molt que estudiar. El problema es planteja quan l'editor de Tra Impresa, Juli Capilla i Mercè Climent, em fan la proposta. Dicen, anem a fer aquest llibre i és per a lectors infantils. La meva reacció primera va ser explicar a un xiquet què era allò de la dita, que eres més feble que La Delicada de Gandia. La reacció seua va ser, i això és La Delicada de Gandia? En aquest moment s'encén una llum i diu, Vicenta, has de fabular, has de crear i has de portar al terreny de la novel·la, de la ficció, aquesta història, i això és el que vaig fer. A continuació, clar, el que passa sempre... Apareixen les colles de personatges. No, perdona. Quan la imatge del llibre és molt important, no? Mm. O sigui que esta és la tarja de presentació, abans que la lectura. Sí, la coberta. Per tant, pense qui ha de fer la coberta del meu llibre, la millor. Doncs que a Manola, que ha sigut un plaer treballar amb ella, ens hem engrescat una a l'altra i si vols aquella que explica un poquet quina segona la seva promesa. A veure, quan Vicenta em fa a mi la proposta de La Delicada de Gandia, m'entusiasma perquè La Delicada de Gandia no ha traspassat fronteres, la dita, La Delicada, i per a mi forma també part de la meva infància. A mi en dia, jo tenia una tia abuela que quan em pentinava i em feia mal, jo plorava i ella em deia, ai, és que pareixes La Delicada de Gandia. Llavors, des del primer moment que m'ho proposa, jo sí que tinc una imatge de com vull que siga el personatge de La Delicada, perquè sí que crec que ha de tindre tres trets característics, perquè el que ha de fer Vicenta, o el que hem de fer les dues, el repte més gran per a nosaltres era modernitzar la dita i transportar-la a un públic més juvenil, que no tenia aquests referents que sí que teníem ja nosaltres, i d'alguna manera pense que el personatge també havia de tindre un poc de vocació del moment històric del qual prové la famosa dita. I per aquesta raó el personatge d'Agnès, personatge modern d'Agnès, té tres trets, per a mi, importants, el dibuix. Un és el cabell, en tirabossons, que rememora un poc els pentinats de l'època. Després ha de transmetre fragilitat, que no feblesa. La fragilitat jo crec que la transmet amb aquest dibuix estirat, estilitzat, molt fi, molt fàcil de trencar-se. I després el vestit. El vestit ha d'evocar els vestits que portaven les dames ja a partir del segle XV. És la manera de visualitzar efectivament, la part externa, efectivament, de modernitzar-lo i al mateix temps poder-lo transportar i ubicar en el seu moment històric. Depèn d'un llibre que va més enllà de la dita, perquè el llibre també ens convida a fer una passejada per Gandia i per el patrimoni, i dona a conèixer el patrimoni de Gandia, que és molt important. De fet,
Van començar per això, per un passeig ella i jo, per els diferents escenaris de, on anàvem a relatar, a ubicar la història. Va resultar un poquet complicat iniciar, perquè clar, tu partixes ja d'un fet i coneixes el final. Per tant, jo vaig crear com un esquema, però atomitzat, en el qual jo anava pensant les diferents escenes i anava relacionant-les, no? I en el centre sempre la delicada. És important, va ser important la creació dels personatges, dels 5 personatges principals, aquests personatges que t'acompanyen i que creixen amb tu, que van dient-te ells mateixa en cada moment, que van demanant-te més, i en principi havien de ser 5 capítols, al final van ser 11, ell havia de fer menys dibuix, al final van ser més. Crec que quan vam acabar vam poder continuar, era quan més engrescades estàvem. Estem molt contentes de com està funcionant el llibre. El dia 28, o sigui, fa 2 dies, va fer 6 mesos que el vam presentar i estem per la tercera edició, per tant el llibre està funcionant molt bé. A més, ha derivat en moltes coses, perquè fem tallers per a escolars, presentacions, fins i tot actuem en les pobles en les fires. Ens hem convertit en les delicades. Sí. Estem molt a gust i ha sigut. I jo crec que és important el que dius, Manolo, perquè efectivament el llibre, a través de la llegenda i de la dita popular, posa en valor el que ens és més a prop, el que és nostre, no només la cultura i la llengua, sinó el territori, que sempre és una cosa que penso que tinguem molt oblidada i que en les il·lustracions, per exemple, és molt important i això jo crec que els americans ho saben fer molt bé. Tot el món coneix les rocalloses ens queden molt lluny, però tot el món coneix el Coyote i el Correcamins i els ha sigut pròxim, han fet seu aquest territori. Però a nosaltres ens costa més. Ens costa més i és important. El llibre posa en valor el territori i la manera de mirar-se'l. Ja ve, així, en este... Ensenya-li a la càmera. La càmera, doncs, este recorregut és el que convidem a fer. Es diu la ruta de les 7 lupes. La ruta de les 7 lupes són 7 espais emblemàtics de la ciutat de Gandia. Per tant, també ens serveix per a posar en valor el patrimoni artístic, arquitectònic, el patrimoni natural, perquè n'hi ha una escena que ocorre en el racó del Duc. Reivindiquem el vell tram del camí del tren de Gandia al Coll. Este llibre ha estat sotmès a un procés de revisió contínua per part de persones de la meva confiança, però sobretot d'un xiquet. I el xiquet m'ha anat marcant, fins ahir este capítol em sembla massa llarg, aquesta paraula la desconec, i això és molt important, perquè realment m'ha portat molta llum, la criatura. I aquesta ruta la fem en escoles, i els xiquets descobreixen coses que no coneixien. Prenen a mirar-se la ciutat d'una altra manera, clar. Ja per acabar, en el procés de creació, quants pastissos de la delicada s'han menjat? Això no ho confessarem. Molts. Perquè hem de dir que la delicada té un pastís. Té un pastís, és una falla, és un carrer. Un carrer, un restaurant, una tenda. I fins i tot és un... I un llibre. Un llibre. És una colla de criatures, de 5 criatures, i no el trobe mai, però és una partitura, és una peça de música. També hem descobert que hi ha una peça musical, que es diu La delicada de Gandia. És que, com que ha anat creixent i seguís creixent. I en fi, doncs estem contentes. La delicada no està en terra erma. No ho està. Vicenta Llorca, Manola Roig, un plaer parlar amb vosaltres i presentar així a la Fira del Llibre La delicada de Gandia. Llarga vida a La delicada. Llarga hi haurà més delicades o similars? El llibre té una conclusió, però no està acabat. Podria continuar, ja t'ho he dit, que quan vam dir hem d'acabar, n'hi ha moltíssimes portes obertes, té moltíssimes possibilitats. Deixem la porta oberta. Molt bé. Un plaer. Igualment. Gràcies.